La Mila mirà entorn seu i tingué com un esvaïment. Quina boniquesa! Finalment enfilaren el corriol, que era estret i llis com l'esmoladura d'una roda colossal que hagués passat per aquell lloc durant segles. No era prou clau per mi que em fessis vendre la caseta de l'oncle, que em traguessis de la meva terra, que m'enterressis de viu en viu en aquest catau de guilles, que encara te tinc de veure anant de porta a porta, com un perdulari. Quan s'adormí, ja de matinada, tingué un somni tormentós. I no vos heu tornat a casar, pastor? Ai, pas tingut cor, ermitana. Sempre senti queixo dolç. Un home? Pareu i mira'm aquest home, la cosa més ruïna de la muntanya. Quina solitud! Murmurar.